I quedem-nos a Barcelona encara, però de la Basílica de la Mercè anem a la Pedrera. Allà comencen les seves nits d'estiu. Es faran un total de 14 actuacions a la terrassa d'aquell espai emblemàtic de Gaudí. Qui actua avui, Jordi? Bona nit, hi ha concert de la vocalista madrilenya Susana Sheinman i del director italià Duccio Bertini, que formen part d'un grup de 17 músics, la vegada en la que hi ha més músics aquí al Terrat de la Pedrera en la seva història. Formen part d'aquest cicle Nits a la Pedrera, en el que l'any passat van passar per aquí fins a 6.700 espectadors. Enguany, a cada concert hi podran pujar fins a 230 persones. Hem parlat amb la responsable d'aquestes nits d'estiu, d'aquesta edició número 20 de les nits d'estiu, i ens ha dit que cada vegada venen aquí més catalans per descobrir el Terrat durant l'estiu. Fa bastants anys el públic bàsicament era internacional. Ara hem notat que la gent del país ve i a més pràcticament que podríem dir que és meitat i meitat. Des d'avui, nits d'estiu a la Pedrera, cap de setmana cites imprescindibles que trobaran també a 8aldia.cat, agenda i altres continguts exclusius